Marky Ramone, Micah P. Himson o Mary Gauthier, qui signa aquesta cançó escrita de pròpia mà, són alguns dels 200 músics i tatuadors que participen en l'edició de Songbook de Carnivale, un llibre únic que s'editarà el pròxim mes de desembre. El músico aporta una letra manuscrita del repertorio de sus canciones y el tatuador coge esa canción, esa música y la transforma en una pieza de arte gráfico, en una ilustración, en un tatuaje, ¿no? Aquesta sinergia de música i tatuatges és la llavor que va sembrar ja fa 13 anys Ivan Álvarez, de Carnivale Tattoos. Aquest cap de setmana celebren una nova edició del Festival Carnivale i ho fan amb la participació d'artistes internacionals com Imo McGrath, Noel McKay, Tim Banton i els sevillans Freddy DiLevi. Siempre nos ha gustado mucho la americana. Lo que sí es cierto que dentro de muchas corrientes, vertientes distintas, porque tenemos desde el la americana más clásica, que es lo que hace Noel McKay, por ejemplo, a una americana mucho más tirando hacia el punk, que por ejemplo lo que haría Tim Banton. El Festival Carnivale se celebrarà aquest divendres vespre i dissabte migdia a la Fundació Pilar i Domiró a Palma. L'entrada serà de franc i no hi mancaran tallers per als infants. Why don't you...